Doncs el fet de ser una cooperativa autopromotora ens permet tenir cura amb totes les decisions que hem pres a nivell de disseny, adaptades a tots els usuaris, i també aquesta cura mediambiental ha estat des d'un inici, no? Sí, el projecte va començar amb la Lis, el Toni i amb l'Ester, amb un gruix gran de sòcies de la Xarxaire. Vam coincidir amb la nostra primera maternitat, a la criança dels fills, i vam fer molta tribu. I un dia vam veure al diari de la Barceloneta que hi havia un anunci d'habitatge cooperatiu i vam anar a la sessió informativa del centre cívic. Ens vam organitzar per trobar tots els socis expectants, bases del concurs, i gràcies a l'experiència de la Lis i el Toni en fer projectes arquitectònics i en presentar-se a concursos, doncs ens vam presentar. L'encert va ser que es posés aquest solar en concurs i que nosaltres apostéssim i creguéssim en nosaltres mateixos que això s'havia de quedar al barri per la gent del barri. Exacte. És cert que la nostra cooperativa és petitona, som 8, per tant, doncs, pot semblar fàcil trobar a 8 famílies. Però sí que és cert que en un principi no va ser tampoc del tot fàcil, perquè és veritat que és un model diferent i la gent podia tenir certs dubtes de com podia esdevenir tot, no? Tot i les dificultats que implica desenvolupar una promoció tan petita, que sempre té costos, diguéssim, proporcionals més grans que una promoció gran, tot i això, doncs és un edifici que beu molt de la identitat amb el territori, fins i tot amb el seu llenguatge arquitectònic, com es manifesta en el paisatge urbà. És un projecte que permet transmetre aquesta idea de lluita contra l'especulació, de falca una mica contra allò que el capitalisme salvatge moltes vegades acaba provocant. Llavors, és una manera d'introduir una falca social en un barri que està molt castigat per aquesta turistificació constant, per aquesta gentrificació, etc. Està venint bastanta gent a veure-ho i també a veure quan estigui acabat també per mostrar això, que hi ha altres maneres de construir, de prendre decisions. La manera de fer tot això viable també és un principi d'austeritat que una promoció convencional amb afany de lucre no hi seria i que, per tant, tot cost que s'afegís sempre es pot repercutir en un preu de venda. El que ens dona molta tranquil·litat és poder saber que tenim un lloc per viure i que la propietat no et dirà d'aquí 3 o 5 anys que et puja un lloguer i has de marxar i has de buscar un altre lloc on viure, sempre en el lloc on vols viure, no havent de canviar els petits de l'escola. Per nosaltres, jo crec que moltes de nosaltres, el fet de poder estar arrelades tranquil·lament al territori és fundamental.